La Costa Brava està en perill. Turons, pinedes, murs de pedra seca, cales, boscos, platges i muntanyes estan en mans d'especuladors i ajuntaments poc sensibles amb la problemàtica ambiental que prioritzen el benefici ràpid davant la protecció del nostre patrimoni ecològic. A SOS Costa Brava lluitem dia a dia per revertir aquesta situació, però a vegades ens costa arribar a la gent per explicar-los la feina que fem en defensa del nostre territori. Així que hem decidit sortir al carrer per muntar accions més, podríem dir, vistoses. Tot va començar com comencen les coses, pel principi. Va bé que hi hagi. I quan ho vam tenir tot a punt, ens hi vam posar. Ja l'aixecarem, ja, aquest país, me cago en Déu. Portem 4 pisos, aquí hi haurà unes pistes, tu! Que són tantes barques aquí, hem de fotre un port! Bon dia a tothom, futurs clients. Sapigueu que la qüestió és fotre llocs de treball per tothom, que tothom treballi. Jo sóc una ONG que es diu, doncs, ens venem al país per un plat de llenties. A Canadell fotrem uns pisos a primera línia de mar, però, ojo, no qualsevol xisarelo, sinó que pagui la pasta que valgui. Vale. Ara vinc del Golfet, que aquí vam fer-li un xalet a un tio, un molt amic meu, i li vaig fotre una minuta de l'hòstia i ja està, i mira tu. Amb això, un tema 4 i després fotem la pròxima promoció i així va el negoci. Anem cap al Canadell, va, que us ensenyaré què maco és això. Vinga, tu, arquitecte, va. Perdó. Segueix-me, que per això et pago, collons. Vinga. Tu, vosaltres que esteu aquí a la platja ja us podríeu juntar tots allà i aquí fotríem una promoció també. Encara queden 4 pins, ho veig molt verd allò, Ja ha arribat carregat de calés. Us explico, aquí fotrem una promoció immobiliària que se cagarà la burra, tu. Perquè està ben asfaltat això, Tot ben asfaltat i pavimentat, tu. Sí, ho vaig fer bé. Vinga, va. Sí, ho sentiu? Comencem ja les obres aquí, sisplau. Aneu tallant, algú amb l'estop, que comenci a parar una mica l'accés. Qui ho ha fotut, això, aquí mig? Ara sigues els de sempre, tu. Tera! Foteu la vostra feina. Mossos a nosaltres! Mossos a nosaltres! On estan quan es necessiten? Ja tornarem perquè a mi em sembla que aquí ara mateix ja... Hotel no! A veure, aquí com? Aquestes accions tenen una finalitat concreta, fer que t'aixequis de la cadira i vinguis al nostre costat per defensar el nostre territori. SOS Costa Brava és una eina per defensar el nostre país de l'especulació immobiliària i de la mala gestió de les nostres institucions. Utilitza-la. SOS Costa Brava. Ni un pam més de ciment al nostre litoral.